almenys per lo que hem anat veient nosaltres, va decidir o decideix trencar aquesta etapa d'aquí, deixar estar tota aquesta matèria que condicionava excessivament el rigor en la seva pròpia expressió i anar a buscar molta més llibertat. I apareixen una segona fase de màquines de felicitat on tot el quadre ja és màquina, ja desapareix el muro, queda enrere tota una història seva d'arquitectura i de matèria i passa a ser una pintura molt més gestual, molt més lliure, molt més de capes, d'atmosferes, d'espais nets, fins a arribar a un punt en què tota la seva figuració que podia haver anat construint el seu món quasi bé la vol deixar estar. Tenim un testimoni que són aquests dos petits quadres en colors morats que hi ha aquí, banda i banda, d'aquí darrere on està el Dani preparant els plats, que són les seves últimes peces. Aquí, com veiem, ja són atmosferes amb sentit total. Ja són peces que es mouen amb capes, amb veladures, amb transparències. Una pintura on se deixa fàcilment atrapar ella per un espai buit. Un espai que no l'emani i no la condicioni per res. Que no tingui un element darrere que serveixi per res, sinó senzillament la llibertat dintre de la seva creativitat amb un espai ben buit. Quan parlàvem de l'exposició, coincidíem que pot ser una nova etapa que defineixi tota una manera d'entendre la seva pròpia vida pictòrica i personal, perquè una cosa i l'altra no deixa d'anar lligada. Però en tot cas és un món màgic, magnètic, perillós, perquè les atmosferes atrapen molt en els artistes, no? És un espai buit on, com que no tens condicionant de res, no hi ha cap element conegut que et pugui manar, doncs és llibertat al 100%, no? Per tant, allà dintre ja no hi ha un gesto, ja no hi ha una línia recta, una línia curva, un dibuix o un element que sigui conegut. No, no té per què haver-hi cap element conegut. I en aquest espai pot aparèixer tot el que no ha aparegut mai en temps en l'artista, no? Per tant, no sé què sortirà d'aquesta etapa, però no deixa de ser una evolució, no sé si normal o no, no sé si necessària o no, però sí és bo que sigui així, no? Denota que aquesta inquietud continua sent present, que aquesta revolució permanent que tenen els artistes a dintre, aquesta necessitat no de transgredir perquè ja no tenen res per transgredir, sinó passar d'un espai a l'altre, d'una interpretació a l'altre, d'un tema a l'altre, d'un color a l'altre, d'un gesto a l'altre. A partir d'aquí, tota aquesta llibertat al final arriba on vol l'artista que arribi. En tot cas, aquesta nova etapa que preveiem que pot ser una etapa totalment diferent, segur que produirà peces interessantíssimes, segur que la Laia s'expressarà d'una altra manera que no té res a veure amb la d'ara, segur que ens sorprendran amb obres que potser no les entendrem, que això no li agrada a ella que ho digui, però és normal, els artistes estan allà i nosaltres estem aquí, quan nosaltres estem allà els artistes estan molt més enllà i moltes vegades no els arribem a entendre. És a dir, moltes vegades ells viuen en un espai que nosaltres hem de fer un esforç per intentar arribar-hi i que moltes vegades no hi arribem. A tots ens ha passat allò d'anar a grans espais d'art, veure una gran peça d'un gran artista i no saber ni com mirar-la. És a dir, no tens cap element conegut que t'obri la porta per deixar-te seduir o no per aquella peça. Senzillament són espais que no hi estem. No hi arribem, no hi estem. I potser no hi arribem mai. Però bueno, aquesta forma part també d'aquesta màgia, d'aquesta història de l'art en si mateix. Si l'art tingués normes, quedés acotat, quedés dirigit o quedés marcat per alguna cosa, deixaries de ser art. Com més lliure sigui l'expressió, un artista pot obrir-se molt més i pot avançar i experimentar i provar coses que potser ni ell mateix sap i nosaltres encara menys. Però és aquesta la llibertat, aquí hi ha la màgia i això és l'art. A majúscules és el que ha de ser l'art. Malament el dia que no sigui això. En tot cas, fantàstic. Podem córrer en aquesta exposició les seves etapes,
podem disfrutar plenament de peces delicades d'arquitectura com és aquesta de fons negre d'aquí, podem veure unes màquines de felicitat fantàstiques, fetes en el moment de plenitud d'elements, de colors, de taques, de gestos, de pigments allà dintre que volien dir mil coses o volen dir mil coses, i llavors veure com aquestes màquines han explotat i ocupen ja el 100% de la tela i finalment han desaparegut. I estem en aquests espais d'atmosferes, és a dir, que la màquina de felicitat ha quedat diluïda per la pròpia atmosfera. Em toca a tu, i si és veritat o no, que suposo que no, i al final tu inventes tot i dic, bueno, doncs alguna cosa hem de dir. Sempre costa interpretar i posar-se al costat d'un artista, no? I més un artista com ella, que no ha tingut mai condicionants d'alguna manera, vist des del nostre punt de vista, sempre ha tingut aquesta petita llibertat individual de fer. Laia, un cop més, benvinguda, ben tornada aquí, ens agrada perquè és un artista que podem presumir que està a Blanes, encara que ara estigui una mica més lluny d'aquí, s'escapa a l'Empordà, però bueno, és un artista d'aquí, de casa, de la galeria, i encantadíssims nosaltres que una vegada més puguem començar aquest 2023 amb aquesta normalitat, amb aquest artista d'aquí, de casa nostra. Per tant, benvinguda, i ara sí que toca tu dir alguna cosa. Bueno, moltes gràcies, primer de tot, Carles, Lluís i Mila, per convidar-me al meu poble a exposar. Per mi aquest event és molt màgic i important, perquè és com portar tot el que passa dins del meu estudi aquí, al poble que m'ha vist néixer. Per tant, agraeixo molt aquesta exposició. I a més, quan és individual, és com, ostres, de l'estudi passa a fora, i es crea com un altre espai, però que per mi segueix sent el meu íntim, I el bonic és com, que a mi m'agrada, me'n recordo de jove, quan exposava, pensava, ostres, és com despullar-se, ho veuran tot de mi. Perquè això que dius d'entendre o no entendre, jo pensava que ja veien que estava trista, ja veien que estava enamorada, i bueno, que a mi m'agrada molt perquè cadascú pot veure el que vulgui. Pinto d'una manera oberta on jo hi poso tota l'ànima, tota la presència d'aquell moment, i m'agrada que cadascú reculli la seva pròpia presència o el seu moment, Per això aquesta exposició es diu Presències i amb una T entremig fent referència a aquest present. Per mi cada quadre és com un ésser viu, que té una presència i una energia determinada, igual que cadascú de nosaltres, i que vibra. I que jo el que intento és pintar aquesta vibració d'aquesta vida, que a vegades és més explosiva i plena de coses que es belluguen, i altres vegades és més etèria, més àmplia, com cadascú de nosaltres passem per aquests diferents estats, que és l'exploració que faig d'estats anímics. I la T que he volgut posar en el títol d'aquesta exposició fa referència a aquest temps, el temps del moment present, que és el més viu per mi, i d'aquest temps atemporal, que és el que passa quan pintes o quan mires una obra o un quadre. Per mi és com que desapareix el temps i passes a una altra dimensió. És com la bombolleta, entres en una bombolleta. I el que més m'emociona a mi dels quadres, que espero que pugueu disfrutar, és l'experiència que tens. Ja no que l'entenguis o no l'entenguis, que t'agradi o no t'agradi, sinó com els teus ulls es passegen per allà dintre i cada vegada trobo una cosa diferent, com la mirada si és més panoràmica o salta d'un punt a l'altre. És tota una experiència que visualment passa directament a l'ànima o al cor, que espero que la pugueu disfrutar i que, com molt bé has dit, aquí hi ha les màquines de la felicitat, que per mi són explosions que expandeix, i després hi ha altres energies, tipus d'energies més lentes, més amoroses, que si teniu qualsevol pregunta, qualsevol curiositat o sensació vostra, me la podeu compartir i estaré molt contenta. Espero que ho pugueu disfrutar. Sí? Molt bé. Ara no passo. Només vull fer un comentari, que ara hi ha qui diu que els títols s'han de treure dels quadres i de les peces d'art, perquè acoten massa la imaginació.
i que el recorregut que pot tenir una peça sense títol és molt més lliure i que és molt més obert i que és susceptible de tenir moltes interpretacions i al llarg del temps, dels anys, de la vida d'això, l'obra aquella pot anar tinguent tot un recorregut molt diferent al que tindria si hagués tingut títol. Això és una teoria. La realitat hi ha molta gent que li agrada de posar un títol per explicar mínimament què vol dir amb allò. No? Però bueno, continua això siguent l'art. Només, jo he vist no posar títol, però a vegades a veure una exposició posa ST, sense títol. Llavors cadascú que s'imagina el que vol dir. Jo t'hauria de preguntar només una cosa, i és que ara que estàs afincada a l'Alt Empordà, per llançar, ens has deixat aquí per les circumstàncies personals, si creus que allò que diuen que la gent de l'Empordà està una mica més animada o llampada i tal, si creus que t'ha afectat a la pintura que tu tens, perquè sabem que tens un estudi pràcticament davant del mar, el temps, el temporal, els vents, el caire, el canviar, estar enamorada, totes aquestes coses, si creus que t'ha canviat la teva manera de fer, de pintar i interpretar els teus sentiments a través de la tela, Sí, bueno, com ha dit, se sent, sí. Que tot el que vius és el que pintes, jo no puc pintar res que no visqui, no? De tota manera, l'Empordà sempre ha estat a dintre meu i estava a Sant. La meva mare és de l'Empordà i la meva àvia ho era i he estiuejat allà, tots els estius els passava allà, per tant la tramuntana ha estat sempre dins meu. T'ha tocat. Sí, m'encanta. Pare de Blanes, mare de Figueres, és perfecte, allà ho tinc tot. Sí. I la pintura? Exposo aquí i pinto allà. I la pintura... Tot queda a casa. I la pintura és que sí que afecta perquè jo almenys soc més atrevida pintant des que estic allà. Però més suelta? Sí, però no només és un lloc, també és les persones que tens al costat, el dia a dia. Sí. Creus que tens aquella edat entre els 40 i els 50? L'edat també. És una bona època als artistes que tenen l'experiència acumulada quan ets jove. Això es nota, Diuen que els artistes entre els 40, 50 i 60, no? És l'època de major plenitud d'un artista perquè has acumulat totes les experiències antigues i ara doncs treus tot el que tens i tot el que sents i tot el que tu has viscut per poder continuar treballant i fent temes nous, com hem vist el tema d'aquestes peces que tenen aquestes veladures que són en vermells, en granates, en olidosos, no sé. Sí, això que dius és això. Tot afecta, estic molt contenta. Bueno, ara no sé què toca. Bé, doncs gràcies. Algú ha entrat i no té número, m'ha semblat Esperança, l'Esperança i en Xevi i... Comencem. Esperem recuperar tota la normalitat que no havíem d'haver perdut. I, com no, amb la Laia, no? Una amiga, una artista. I, com alguns sabeu, ens hem aficionat a vestir l'exposició amb alguna de cuina. I en aquest cas i no, des que hem començat tenim la sort que el Dani ens fa una sorpresa cada dia. Avui, em sembla, no vull desvetllar, però algú dic, que acabarem amb una gelatina de gin tònic. Molt bé. Només és per dir cap on podem anar. Bé, en tot cas, ens hi dona un toc en l'exposició, prepara aquest petit tast pensant una mica en l'artista, en la seva obra i en fent-nos acabar un moment d'una manera més rodona, deixant-nos un final feliç. Un final feliç. Bé, Dani, ens explicaràs al final, o pots explicar-ho ara o què t'assembla? Sí? Sí, ho expliques ara i d'aquesta manera ens explica Dani. Així ho deixem. Buenas tardes a todos, una vez más gracias por venir y gracias a vosotros por invitarme, como siempre. Y bueno, hoy vamos a hacer algo en honor a Laia, a su obra, y está expuesto aquí. Me voy para allí, así. Bueno, la exposición de hoy, que va relacionada con todo, se llama Pintando Sabores. Gracias.
se llama Pintando Sabores y está compuesta por papel de arroz, que es un papel que se hace en Asia, con un proceso de triturando el arroz, secándolo, haciendo el vapor, luego secándolo y obtenemos unas láminas transparentes. Luego con un proceso de cocinado e hidratado obtenemos una lámina suave, de la que más o menos muchos conocemos que es la de los rollitos vietnamitas estos. Se hace con lo mismo, pero yo le quise dar un toque artístico, los pinté utilizando más o menos colores vivos como utiliza Laia. Ya ha salido esto. Es inspiración al revés. Ahora el cocinero pinta. Y bueno, luego lo pasaremos a probar, que utilizaré la base del papel de arroz para hacer un canapé, que es este. Es el mismo producto, pero convertido en canapé y más blandito, con un tartar de atún. Y para bajar todo eso es donde entrará en juego la gelatina de gin tonic. No para los niños, solo para los grandes, porque tiene alcohol de verdad. Pero casa muy bien, hace un buen conjunto. Así que explicado esto, espero que disfruten de mi obra y gracias a todos por venir. Gràcies.